Senyores i senyors, benvinguts a un nou espai, a un nou programa del rock and roll. Bé, ja han passat aquests dies de Setmana Santa, recordeu que esteu sintonitzant la cara B del rock, aquest programa que s'emet a la nova ràdio cada divendres de 9 i 5 minuts a 10 de la nit i es repeteix els diumenges de 6 a 7 de la tarda. Ja sabeu que amb aquest programa punxem rock and roll de tots els estils, totes les èpoques, tots els idiomes, totes les tendències, totes les dècades, no sé si ho he dit, i nosaltres tenim el gran Jordi Villanueva. Què tal, Jordi? Com han anat les vacances? Pues molt bé, Ariel, i avui ja hem tornat aquí a la cara B del rock, i avui tenim uns grans artistes d'aquí de Reus. Presenta'ls. Els Cumans. Els Cumans, sí senyor. Que avui ens presentaran la seva col·lecció d'èxits i la seva col·lecció de grans cançons. Els hi farem una entrevista exhaustiva i es tocaran cançons. Els Cuman és una formació totalment RTV, que va començar ja fa potser més de 20 anys, no? Sent primer els No Suquem Mai, després els seus Pokers, ara sou els Cuman, i sempre sou el Gerard Alcover i l'Emili Llama. Saludeu a la càmera, esteu aquí a la càmera. Com esteu? Hola, bona tarda. Quin gran currículum que tenim. Sí, Ja ens cataloguen de grans i d'èxits i de tot. Hòstia, i quan diuen més de 20 anys a mi ja em cauen una mica tot. Sí, més que grans són vells. Ja em porto 30, però bé. Tenim el David Fernández, el control de so, imatge, televisió i tot això. I bé, ja sabeu que ara amb la cara del rock, més o menys a principis de cada mes, fem una entrevista amb un grup de Reus i voltants que estan en actiu o en inactiu, però que tenen ganes de ser entrevistats, i de seguir tocant i de seguir fent coses. Bueno, en primer lloc, us volia preguntar, qui sou els Cuman? Ja us he dit, però exactament què és el projecte Cuman? Per què el nom de Cuman i tot això? Bé, al final, Cuman és això, són dos amics de tota la vida, que fa tota la vida també que ens dediquem a fer cançons, no? I a defensar-les en directe, i Cuman és el resultat d'aquesta trajectòria, no? Hem passat per diverses formacions, com dius tu, les hem vistes de tots colors, i Cuman és un projecte còmode que reparteix felicitat i tranquil·litat a la gent. Com definiu el vostre estil? Pop feliç. Aquesta és l'etiqueta. Avui en dia s'ha de tenir etiquetes per tot, en aquesta vida. Sí. I aquesta etiqueta és una etiqueta que em sembla que va sortir a l'estudi quan estàvem gravant les primeres cançons de Cuman, i jo diria que va ser el productor, va ser el Manu qui ho va dir. Va dir, fan un happy pop aquesta gent, no sé què, i ho vam catalanitzar i ens va agradar la idea, pop feliç, però al final les cançons sempre tenen aquest punt, no? Sí, la idea és aquesta. Sí, pop feliç. Més o menys, ara fareu sempre aquest estil o fareu alguna aparició més endavant, fareu rock and roll o fareu alguna cosa més psicodèlia, perquè el poble... És que fem una mica el que ens dona la gana, perquè com que som dos i estem cremats, llavors vam tenir aquesta llibertat compositiva, no?, de dir, anem a fer el que ens doni la gana, ja no tenim bateries, no tenim baixos i fem el que volem. Llavors pot ser que d'ensecte sorprenguem amb un rock, amb un hardcore... No descartem res. I no heu de discutir amb altres músics, no heu de repartir tant masses dividendos, no? Bueno, però si us sembla, posem la primera cançó, que és l'últim single que heu fet, que a Acid Factory va fer un videoclip, que és la cançó Tu, després ens la comentareu. Videoclip xulíssim, per cert, entreu a YouTube a veure'l. Aquells ulls de color de cafè amb llet i pa torrat i la teva mirada plena de futurs en blanc. L'olor de les maduixes que sé que t'agraden tant i el teu somriure ple de dies clars. Has arribat i tot ho has capgirat. Ara ho ets tot i tot és tan real. Tot és ple de tu. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu al migdia i em que em perdo, tu torno a trobar, tu a la nit i jo t'observo, tu te'n tens enamorat. Aquella pell tan fina com llençols en un terrat, i els teus petons
mi t'allunyaràs. Només m'agradarà saber que ets feliç, que tot va bé, però jo sempre et portaré tatuada a la pell. Els teus ulls color tardor seran el mapa del meu cor. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu a la nit i jo t'observo, em tens enamorat. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu al migdia i amb tu em perdo, et torno a trobar. Tu a la nit i jo t'observo, em tens enamorat. Un somni fet realitat. Tu ets el meu fort. Doncs bé, acabem d'escoltar la cançó Tu, l'últim single, videoclip d'Acid Factory, dels Koeman. De què va aquesta cançó, més o menys? Que fa temps que la teniu feta i la gravat ara, o ja teniu una mica de pautes, la lletra... Aquesta cançó va sortir a la tardor, no? Del 2023. Sí, I és una cançó que teníem a un calaix guardada de feia un anyet, una cosa així. La vam gravar amb el Miqui Puig, ens va produir ell, perquè buscàvem sonoritats noves, no? Aquest control que té ell de la música. I parla una mica d'això, de quan coneixes una persona, tens aquesta explosió primera, no? Que és el que és més xulo potser de l'amor. No sé, ara m'estic ficant així monyes, Sí. però una mica la idea és aquesta. Una mica romàntica. Sí, talla-m'ho, jo, que he dit això del rock i ara estic dient aquestes coses. I va d'això, però bueno, es pot extrapolar qualsevol relació, no cal que sigui una cosa amorosa. Pot ser un fill i un pare, pot ser, jo què sé. I fa molts anys que toqueu junts, però us vull comentar, algú fa les lletres de la música, ho feu mitges tot? Hosti, Això, mira... És entrar el rotllo Lennon McCartney, no? Qui fa la lletra, qui fa la música. Això fins fa... És a dir, durant tots aquests anys que portem, sempre jo portava una idea, bueno, una cançó, a vegades més feta, a vegades menys feta, amb una melodia, no? Uns acords, una melodia, i moltes vegades hi ha una lletra. I les lletres sí que me n'ocupava jo, diguéssim, era una cosa més meva. Ara, amb el que estem treballant ara mateix, hem començat a treballar d'una altra manera. I llavors ho fem absolutament tot entre tots. És a dir, ara treballem les melodies junts i també treballem les lletres junts, que és una cosa que no havíem fet mai i que creiem que al final, si sumem esforços, sempre les coses poden quedar millor. Per tant, fins ara potser era jo que m'ocupava més, no, del tema melodies i lletres, però a partir d'ara hem canviat la manera. I la veritat és que ens agrada també treballar-ho tot, diguéssim, mà a mà, diguéssim. Molt bé. El Jordi, volies fer una pregunta a tu? Sí, quines són les vostres influències musicals? A quins artistes us inspireu vosaltres per fer la vostra música? Jo crec que tot el que escoltem és influència musical. És a dir, quan tu escoltes música, d'alguna manera o altra, després quan en fas, no? Quan tu fas una cançó, surten coses, la majoria de vegades inconscientment, que tenen a veure amb el que has escoltat. Per tant, tota la música que escoltem són influències, i n'escoltem molta, per tant, ne tenim moltes, i no acabaríem. Jo personalment diria que, i també el Jar i jo en compartim moltes, però també en tenim de diferents. Llavors jo personalment et diria que, potser et diria dos tòtems de la música, que serien els Beatles i Michael Jackson, val? Això per la meva banda, i després també a nosaltres ens va agafar l'adolescència, diguéssim, tot el tema del rock català. Per tant, vam veure durant molts anys, quan érem adolescents, dels Pets, l'Axambusto, tots aquests grups, diguéssim, de l'anomenat rock català. A partir d'aquí, clar, els ventalls s'han obert moltíssim. Jo ara, per exemple, et diria dos noms que crec que són més o menys compartits amb el Gerard, que serien d'una banda la Casa Azul, que ens agrada molt, i per l'altra Bruno Mars, per exemple, per dir-te dos grups, un internacional i un d'aquí. I el Gerard, quines... Bueno, això és la posada en comú, no? Jo personalment, clar, jo sóc més guitarrista de professió, no, de formació, llavors a mi m'agraden grups més guitarreros. Jo de més adolescent escoltava Extremoduros, Fugues, aquest tipus de música, ara escolto bastant d'indie, no sé, estic escoltant molt Viva Suècia, Art de Bogotà, grups així que estan més al dia, no, potser? Sí. I llavors aquí és on es conflueix tot, no? La base aquesta que ha dit l'Emili, i a partir d'aquí doncs, jo poso el meu granet de sorra, ell posa el seu. Al final la idea és crear el teu estil propi d'alguna manera i que sigui un mix de tot, no? I els vostres directes sempre sou altres dos, de moment.
porteu coses seqüenciades... Sí, ara, però és un tema de pressupost, El dia que pugem al catxet i que no venguem ni un bolo, no? Haurem d'ampliar banda. Totalment. Sí, no, ara el que fem som els dos fem de tot, els dos toquem la guitarra, teclats, veus i el que sigui, i portem algunes bases seqüenciades i amb això queda una felicitat absoluta en un concert ballable, estic fent prou ara, No, i són bases que a vegades dius, hòstia, ho porten tot gravat. Bueno, sí, però ho gravem tot naltros, és a dir, totes les bases que se senten les hem fet nosaltres, no? Artesanalment. Que això és una feinada també, i ens porta moltes hores. Sí. Clar, és el que dèiem sempre amb el Gerard, si el nostre caixet ara el multipliquéssim per 10, doncs portaríem llogat un bateria, un teclista, un baixista, però bé, de moment el caixet ens dona per ser nosaltres dos, i tampoc, la veritat, no per ser dos hi ha menys festa dalt de l'escenari, és a dir, al contrari, perquè nosaltres festa en portem. Exacte, vull dir que Pet Shop Boys són dos i la teoria. Sí. És agafar ballarines, gogós... Totalment, i jo crec que avui en dia cada vegada més, la tendència és a dalt de l'escenari no hi ha massa gent, menys temps. Exacte, vull dir que tampoc... O sigui, crec que ja estem anant en una direcció que més o menys és el que ara es porta. Perquè ara es valora molt la producció, tot el que hi ha darrere, els arranjaments, més enllà del propi instrumentista, potser. Sí, però també és veritat que ho hem dit sempre, quan tu tens un bateria i un baixista al darrere, hòstia, és un coixí, i és un gustasso tocar amb un baixista. De fet, l'últim cop que va passar això va ser amb l'Ariel. Totalment. A Reus Mediterrani, i va ser una explosió de dir, hòstia, tornem als orígens. Clar, tio, sí. Tenia algun directe. Sí, amb la Trina i el... I els vostres propers concerts, quan serà? Això sí. Bona pregunta, molt bona pregunta. Toquem ara el present, sí. Concerts, actuacions aquest estiu. Bueno, ara diguem-ne que estem preparant la contractació d'aquest estiu. No? Això serveix així? Mira, expliquem-ho. És a dir, Koeman és un grup que s'ho fa absolutament tot, ens ho fem tot nosaltres dos. El que sí que tenim és el suport de la nostra discogràfica, Crea Músic, que ens ajuda amb tot el que és la distribució de la nostra música i amb altres temes que, des d'aquí una salutació al Carles, que ens l'estimem molt. Però sí que és cert que a tot el tema de contractació, o el 90% de contractació... Algun bolo ens ve, Algun bolo ens ve, però el 90% de contractació el fem nosaltres, és a dir, nosaltres som managers, bookings, publicistes, promocionadors, tot. Clar, llavors és com... Promotors. Clar, amb el temps que tenim, diguéssim que ara ja portem, doncs això, unes setmanes posant fil a l'agulla per començar a tenir gira. Per tant, oberta la contractació, podeu contactar amb nosaltres per Instagram, Koeman Pop, i... Què vol dir? Esteu ara amb discogràfica, no? Crea Records? Sí, Crea Música, és una discogràfica mig de Barcelona, mig de Tàrrega, que ja ens va contractar, ja ens va fitxar amb Pokers, quan vam fer el nostre primer disc, i ja ens hem quedat allà, que estem de conya. Molt bé. Si us sembla bé, punxarem la cançó 30, que és un altre single. Quan ho vau publicar i de què va, aquesta cançó? 30 la vam publicar el juny del 2021, i és una cançó que és potser la cançó que ha tingut un procés de gravació més diferent que la resta, perquè aquí sí que 30 partia d'una idea que bàsicament era intentar posar en una cançó nostra un rotllo més llatí, diguéssim, no? Un ritme més llatí, una cosa com a més latin, i d'aquí vam anar construint la cançó, diguéssim, però no venia ja tota feta, sinó que la vam anar construint mentre la gravàvem gairebé. I va quedar una cançó que a priori, al principi pensàvem, això ens sembla com una mica com que no acaba de ser Koeman, però t'he de dir que en directe és de les que funcionen millor. És a dir, és una cançó que funciona molt bé. És molt ballable. Doncs la punxem ara mateix, la que del rock, la cançó 30. Encara viu al barri
deixen sortir. Es queda al sofà veient Stranger Things. Dia 30 ja és final de mes. Mira la nevera per fer-se el sopar, però no hi ha res. Mira'm, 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 somriu i diu mira'm, mira'm, mira'm. No, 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 no sé com s'acabarà tot plegat. Mira'm, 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 somriu i diu mira'm, mira'm, mira'm. No, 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 no vull llimona per sopar, no, no en vull pas. Verge de misericòrdia, mireu-nos amb ulls d'amor. Mira'm, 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 somriu i diu mira'm, mira'm, mira'm. Mira'm, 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 somriu i diu mira'm, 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 somriu i mira'm, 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 una sola mirada. Mira'm, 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 ho farem i diu mira'm, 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 que allò que ens agrada. Mira'm, mira'm, tots els somnis. Mira'm, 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 una sola mirada. Mira'm, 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 ho farem i diu mira'm, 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 que allò que ens agrada. Bé, doncs acabem d'escoltar la cançó 30 dels Koeman de l'any 21, m'heu dit, i bueno, ara aquí entre bombolines hem parlat de que esteu preparant el primer disc, el primer LP o CD, o que... Expliqueu de què va això, vull dir, serà el primer CD de Koeman, no? Serà el primer disc, Primer disc. Sí, de primer treball discogràfic, no? Primer treball La discogràfic. idea és que estem a la tendència actual, que és anar traient singles, no? I ja fa bastants dies o anys, quasi, no anys, de fet, que estem traient single a single a single. El primer va treure ja com un maxi... Allò és una... Un CD amb és 4 cançons, Sí, o- és un mini recopilatori del que teníem en aquell moment, que ho venem als concerts com una cosa exclusiva, i ara sí que el que volem és recopilar tots els singles que hem anat publicant, afegir un parell de cançons inèdites que no s'han sentit mai, bueno, s'han sentit als concerts però no s'han publicat, i llavors sí, ara sí fer un disc com a tal, no? Que estarà en totes les plataformes digitals com a disc, i a més es podrà vendre en format físic. Sí, un àlbum. Un àlbum, en exacte. CD, en vinil, que està de moda ara. Bueno, vinil ja veurem, perquè deu sortir molt car fer un vinil, i ja veurem a veure qui ens el compra. No hi ha pressupost per fer vinil. Bueno, ara diuen que ja s'estan instal·lant fàbriques. Ara està molt de moda, tot el vinil, Abans, és veritat. fins fa 4 anys s'havia fet l'estranger, i ara ja es pot fer a Catalunya, no sé quin lloc de Bilbao, que ja tornen a sortir per premses de vinil, vull dir que suposo que Doncs això mira, no, a veure, tirar una mica... No ho descartem. No, el CD, Sí, nosaltres sí. al CD el que veiem és que és com una manera de que la gent, quan acabem el concert, s'emporti una record, cosa a casa sí. seva, Sí. que potser no sabrà on fotre-la ni on posar-la, però és com agrair-te una mica, no? De dir, hòstia, te compro el CD perquè m'ha agradat el que he vist en directe i t'ho vull agrair d'alguna manera, no? Heu de tenir una persona que estigui aquí venent els CDs, perquè si ho ha de fer després de tocar i tot... Saps què fem? Fiquem una caixeta allà amb un cartellet i donem les gràcies i Ai, la i confiem en el nostre públic. Molt bé, perfecte. Pues, això que també, això que us volia preguntar, us sabeu plantejar fer pues, un gran èxit de totes les bandes que heu estat, fer una espècie de recuperatori? Això, mira, us haveu és xulo, plantejat això. algun cop? Fer Això... les poques sí. i tot? Aquesta idea jo crec que potser jo, el Gerard no és tan nostàlgic com jo. Jo que sóc més nostàlgic, sí que és cert que hi ha moltes cançons dels altres grups que hem tingut que, hòstia, que els hi tenim una estima, que creiem en elles, perquè o sigui, vam creure en el seu moment, encara hi creiem ara, i que una mica penso, com seria això ara, passat pel sedàs del que estem fent ara? I la veritat és que és una idea que no descarto del tot, però també t'he de dir que per un músic jo crec que fer coses noves, no?, és sempre molt més motivador, no? Clar, s'ha de mirar endavant. Però bueno, la idea potser és més ajuntar tot el que tenim i fer un doble CD, no? Sí, el que passa que seria... Algo més comercial, Sí, no tan nostàlgic. Sí, però seria un batibull important, perquè pensa que, és a dir, amb els diferents grups que hem anat tenint, sempre hem fet, diguéssim, cançons pop,
però amb estils, Déu-n'hi-do, és a dir, Pòquers era com molt més guitarrero, No suquem mai era una història, era una anada a l'olla molt acústica i molt de cantautor, amb Koeman és molt electrònic, per tant, seria una cosa una mica difícil de trobar un fil conductor. Com el Picasso, no? Teniu l'època blava. Sí, Picasso, exacte. I vulgui, tornant al nou disc que esteu preparant, quins temes hi haurà, es pot dir? Hi haurà alguna sorpresa? Cançons que ja heu fet com a singles, amb coses noves? Correcte, o sigui, seran els singles que ja estan publicats i com et comentava hi haurà 2 cançons noves, no puc donar masses pistes, però bueno, una serà més mogudeta i l'altra serà més tranquil·la. Això suposo que ho podia dir, no, Emili? Sí, ho pots dir. Abans li dic, no diguis res tu a la ràdio, llavors sóc jo el que vaig dient coses. Però això serà així, hi haurà com a 2 cançons inèdites, inòdites anava a dir, inhòspites, i aquestes 2 seran d'aquest caire. Bueno, com que heu portat les guitarres, suposo que les teniu afinades, m'heu dit que voleu fer la cançó Formentera? Doncs sí. Us animeu? Va, vinga, va. Koeman, aquí en directe, a la cara del rock. No esperava el teu WhatsApp, sense avisar t'has presentat, tenia buida la nevera. Encara no m'he acostumat a que no em miris com abans, m'agrada recordar com era. Mentre gira el vinil, l'últim dels amics, reculls les teves coses. Res, ja no tinc res a dir, em sento buit per dins. T'emportes aquell vi que havíem d'encetar a l'abril, quan farà anys que ens vam conèixer. També prens la col·lecció de tots els llibres del Monzó que vam comprar a Formentera. Mentre et miro de reüll, recordo aquell moment en què ens vam prometre que si ens deixàvem d'estimar escriuríem un final. Escriuríem un final. Passaran els anys i el dia que ens trobem fent el vermut, els dos pensarem que va ser un encert no seguir junts. De fet, et vull dir que has de triar un camí que ningú et dirà cap on has de tirar, que escollir és de valents i els valents tenen por, igual com tu i com jo, però saps que no estem sols. Quan no quedi res ens quedaran les cançons, sense preocupacions i cantarem fort per tothom. Parararam, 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 pa, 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 parararam, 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 pa, pa. Directe a la nova ràdio a través de la cara del rock heu tocat la cançó Formentera, que era també un altre single que vau fer fa un parell d'anys o així, no? El 2022? Aquesta 21. També va sortir a principis del 21, el 21, sí, Formentera, i era una cançó que potser al principi no estava com a plantejada perquè sortís de single, però hi creiem molt,
perquè malgrat que té un punt de bossa nova, com a més acústic, una mica que s'allunya del que després hem anat fent, però té un bon rotllo, no? A mi m'agrada perquè no té una tornada molt definida, sinó que és una part instrumental, no? Això que fèiem ara amb els xiulets és un piano, si escolteu l'original, i té un rotllo diferent, no? L'estructura clàssica no és, no hi ha una tornada. A mi sempre dic el mateix. Saps que aquesta cançó, abans que parlàvem d'influències, sempre em recorda Antònia Font. A mi també me recorda molt. Que és un grup que ens agrada molt i té com un rotllo que... és de ses Illes. Sí, no sé si és no per Formentera, no per la lletra, però el tipus de so, de tot. Vau fer un videoclip i tot, bastant maco. És més aviat un líric. Intentem sempre que qualsevol single vagi acompanyat d'un vídeo, que és el que es porta ara també. I clar, presso per un videoclip no ens arriba sempre, perquè aquests d'Acid Factory cobren molt car i... Home, va! Llavors, quan no ens dona la pasta, el que fem és videolírics. I aquest és veritat que és molt fresc, ens el va fer la Marina Troiano, i és molt fresc aquest videoclip, no? És nostàlgic al mateix temps, és xulo, a nosaltres ens agrada molt. Ara tirem cap enrere una mica, si sembla bé. Com us vau conèixer? Anàveu junts a l'escola, a un institut, ja tocàveu... A l'escola. A l'escola, hòstia... Ell era un violent, ell arrencava els botons de les bates. A quina escola anàveu? Ara es diu Maria Cortina, en aquella època es deia Mare de Déu de la Misericòrdia. I abans també es deia Maria Cortina. I abans es deia Maria Cortina. Aquí dalt, el carrer Gaudí, un edifici emblemàtic, un lloc molt xulo. El mas del Boule, li deien. Sí, que vivia al carrer Llobera, al Campanaret, i anava al mas de vacances. Sí, a passar les vacances. I era un col·le molt familiar, al final érem 300 alumnes, la nostra classe érem 30, que des de petits fins a quart d'ESO vam estar junts. Us vau conèixer tocant música, anant a classes de música? Bueno, ell anava al Conservatori de Reus, jo anava al Centre de Lectura, no? Sí, és a dir, però com us vau juntar? Musicalment... Per exemple, el Mick Jagger va conèixer el Keith Richards, un discos de Chuck Berry, van juntar... Clar, no, jo crec que musicalment, o sigui, ens trobem, jo crec que quan teníem 12 o 13 anys, jo crec, és a dir, érem amics de tota la vida, però per fer música no ens havíem ajuntat mai, fins que vam tenir 12 o 13 anys, que jo crec que va ser quan vam començar a tenir gustos propis, a interessar-nos per la música, vam començar a anar a concerts, i una mica la primera pulsió era dir, hòstia, això que veiem aquí dalt, fent aquests grups que estan aquí dalt a l'escenari, ens agradaria fer-ho nosaltres. I d'aquí jo crec que neix, no? De l'inquietud. No? La inquietud de dir, nosaltres també volem fer això. I llavors doncs va ser això. De fet, el primer grup que vam tenir també érem ell i jo sols. És a dir... No el suquem mai. No. Un altre. No estàs ben documentat, Ariel. No. Però és que això ho hem dit una vegada a la vida, aquí a la Nova Ràdio, jo diria, de fa molts anys en una entrevista. El primer grup li van posar Llimones Àcides. Ostres. Teníem 12 anys, Sí. El context és aquest, Assajàvem a casa amb un avi, la Raval Sant Pere, i teníem d'instruments una maraca amb arròs de casa, i no teníem res més. Bueno, jo portava el violí a vegades, i mon avi s'havia comprat un saxofon que a vegades intentàvem tocar i no sabíem tocar. I el que fèiem, a més, era agafar cançons, o sigui, no composàvem encara, agafàvem cançons i els hi canviàvem la lletra. O sigui, era això el que fèiem. Som coneguts per èxits com Patates Fregides. Cert, Patates Fregides. I no me'n recordo cap més. Jo tampoc no me'n recordo cap més, però la història és que vam fer un únic concert a la classe de música a segon d'ESO. I després d'aquest concert ja vam dir, bueno, potser anem a fer alguna cosa. Una crisi musical. No, ens vam barallar llavors. És veritat. Ens vam barallar, ens vam fotre els plats pel cap. Hi havia molts egos en aquell grup. Sí, i bastant fort, I llavors el Gerard va crear el seu grup, i jo vaig crear el meu, grups que no van anar enlloc, evidentment. Però hi ha guitarres i tal... Guitarres. Què va? No, o sigui, coses molt simples. En algun moment devíeu agafar una guitarra. Sí, als 16 ens vam reconciliar i llavors vam muntar Mais. Mais és el primer grup que vam tenir. Mais. I Mais sí que érem un quartet de rock. Sí. Bueno, no, hi havia teclista també. Hi havia teclista al principi, segones veus, sí. I després va venir ja el No Suquem Mai. I després va venir No Suquem Mai, perquè va haver una altra crisi. Que éreu dos. De fet, jo sempre penso, No Suquem Mai va ser una broma, O sigui, nosaltres ens ho vam prendre com una broma, però absoluta, i ens ho vam passar molt bé amb No Suquem Mai. O tocar en un míting polític i tot. Exacte. Un míting triomfador que va guanyar un lloc a l'Ajuntament, vull dir que... Exactament. Llavors la història és que jo crec que No Suquem Mai va ser una mica la llavor del que al final hem acabat sent. Vull dir que som ell i jo ara intentant ser una mica més seriosos, però és això, Sempre hem basculat entre la banda i el duet. I sempre s'acaba malament la banda i hem acabat en duet. Explicava ara una mica l'època de Pokers, que va passar, com va començar, perquè va ser com vau triomfar de veritat. Clar, Pokers és això. Vau decidir fer una banda... Clar, estem l'Emili i jo sols, som quasi postadolescents, universitaris, amb ganes de lligar i de triomfar, i llavors dèiem, som
dos sols i no anem enlloc. Amb això no farem res. I trobàvem a faltar una banda. Llavors és quan ens vam juntar ja amb el Jui i amb els baixistes que han anat canviant. Qui eren els altres músics? El Joel Foguet era el bateria i el primer baixista que vam tenir es deia Alberto Pouget. Sí, exacte. I després els baixistes han anat canviant. Hem tingut tres baixistes, l'Arnau Marimón i l'Héctor Portero. Ja veus el que ens aguanten, que la gent va marxant i tornant. Però vau anar a gravar no sé on, no? Sí, bueno, nosaltres vam gravar 2 maquetes a la Casa Morada amb el Jesús Rovira, l'Axambusto, i després sí, va ser quan ja va arribar el Carles Gómez de Crea i ens va fitxar, i allí va ser quan vam fer el pas endavant de dir anem a professionalitzar, anem a treure un disc, i allí vam gravar un disc amb Medusa Estudi, amb el Manu Guix, Roger Rodés, etc. Això, sí, a quin lloc ho vau gravar? Medusa Estudi és un estudi a Barcelona, produït per això, pel Manu Guix i el Roger Rodés. I vau fer aquest hit que es deia Viure, que és una cançó que sonava sempre per la ràdio, me'n recordo, fins i tot els presentadors de Canal Reus, hi havia una època que deien fem un buixalala, i un buixalala, i buixalala. Jo crec que aquesta va ser una de les claus de l'èxit, va ser aquesta, va ser que Canal Reus ens la va agafar com a cançó de l'estiu. L'estiu, això, sí. Això ens va ajudar moltíssim i també em sembla que vam guanyar algun premi. A La Vanguardia buscaven la cançó de l'estiu o alguna cosa així. Que era com una votació popular que vam com a fotre la pistola a tots els nostres amics al cap dient voteu cada dia, sisplau, perquè... I llavors... Vam subornar alguns amics. Sí, i tot plegat. I després també aquesta cançó va anar acompanyada d'una gira molt intensa que vam fer aquell any. Per ràdios i tal? No, era per pobles de tot Catalunya, no cobràvem ni un duro i anàvem a pèl. És a dir, ens plantàvem en unes cadires d'aquestes de festa major i tocàvem. Viure a la fresca. Viure a la fresca, vam fer, sí. I vam fer molta tralla de bolos aquell... I després hi ha fites com està el Piro Musical de Misericòrdia. Hòstia, sí. Amb aquesta cançó. I durant el confinament, que ficaven música per aquí al carrer Monterols o el del Vidre, i també va sonar Viure. Que són com un himne de la ciutat. Són coses que et fan feliç. No, totalment. La competència del Masdeu amb el Reus, del Masdeu. Però Reus ja... O sigui, la del Masdeu és com... Era una cançó feta per a Reus, no? Sí. Aquesta en el fons... Però va pagar la melodia aquesta. Va enganxar. Sembla la punxem ara? Vinga, va. El Viure dels Pòquers. Sempre t'ha avalat, has mirat els ulls, amb el cor tu m'has posat boca badat. He trobat la veritat i he buscat dins meu aquell nen que he vist abans, i encara que m'ha costat l'he acabat trobant, i per fi he vist clar que cada minut fos l'últim que ens quedarà. Viure com si la vida dura un dia i no hi ha demà. Uxalala, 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 uxalala. Trobar el plaer en tots els petits moments, aquell cafè, aquella llum cap al tard, quan em somrius, un petó dissimulat, sentir com plou i gaudir l'olor mullat. I he buscat dins meu aquell nen que he vist abans, i encara que m'ha costat l'he acabat trobant, he vist clar que s'ha de viure com si cada minut fos l'últim que ens quedarà. Viure com si la vida dura un dia i no hi ha demà.
si la vida dura un dia i no hi ha demà. Uxalala, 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 uxalala. Molt bé, doncs acabem d'escoltar la cançó Viure dels Pòquers, doncs, que va ser un gran hit, com hem comentat abans. I tu, Jordi, els volies fer ara una pregunta? Sí, el que jo us volia preguntar de quants concerts porteu dintre de la vostra carrera musical, des del principi fins ara? Mira, jo diria que, pensa que vam començar, el primer concert jo crec que fa uns 20 anys que el vam fer, i, hosti, és molt difícil de dir-te això, perquè n'hem fet molts. I de tot tipus, de grans, de petits, a tot arreu, sols acompanyats, amb 1000 grups, papes. exacte, no? Però la qüestió és que jo crec que als 500 hi arribem segur. Jo també crec que sí. Déu-n'hi-do. Hi arribem segur. Tranquil, això, sí. Hi arribem segur perquè si comptes una mica per anys, hi ha hagut anys que n'hi ha hagut molts, jo crec que sí, uns 500 et diria. Pues són bastants, bastants. Sí, Déu-n'hi-do. Una bona xifra. Sí. També hem tocat amb l'Ariel Santa Maria. Correcte. Un parell o tres, no? Un parell o tres de vegades. Tres vegades, sí. Escolta, jo, ja que estem a Casa del Rock, i jo faig aquest programa des de fa 29 anys, com qui diu, m'havia punxar el Reus Mediterrani, I tant. perquè tu senyors van venir a fer uns coros magnífics, jo vaig intentar donar-li un aire de Pink Floyd, no, perdó, dels Beach Boys, de música surf, i realment, no sé, vaig tenir, escoltant el Buixalala aquesta, el Viure, i potser aquests nois m'ho podrien plasmar la idea que tinc de fer que sonés Beach Boys, i va sonar de sobre. Nosaltres És la cançó que tinc més. Tenim un record meravellós d'aquesta experiència, ens ho vam passar molt bé fent veus, sí, va ser molt xulo. Va fer un munt de pistes de veus. Bueno, i després, a més, ens va agradar molt que ens convidessis, diguéssim, a poder-la fer amb vosaltres en directe, no? Al Bartrina, i va ser el molt xulo. videoclip que, hòstia, ho van fer un ple Teníem alguna cosa, teníem un bolo, no sé què teníem. Jo crec que teníem bolo. Ja farem més coses, Ariel. Sí, home, i tant. Ja farem. Bueno, doncs, quan la vulguem posem, doncs, el Reus Mediterrani, que la canta un servidor amb la banda del Doctor Juanchi, i els Koeman. Això és el Reus Mediterrani, un bon lloc per estiuejar. És una urbanització on ve la gent quan fa calor, amb boscos plens de pins, apartaments molt ben endins. La gent de Reus ve cap aquí a estiuejar sense fi. Reus Mediterrani. Reus Mediterrani. Reus Mediterrani. Ai, com m'agrada aquesta platja del Reus Mediterrani. És gent lleugera d'equipatge que pren el
Bueno, doncs acabem d'escoltar la mítica Reus Mediterrani de l'Ariel Santa Maria i la banda del Doctor Juanchi, amb els Koeman, fent coros en plan de música surf, no? De Beach Boys, Jan and Dean, etc etc. I bé, us volia preguntar també... Hòstia, se m'ha anat al cap. Bueno, igual, com que punxem a la cançó Sopars, què ens podeu dir, aquesta cançó Sopars? Que és la meva preferida. Mira, ara ho dic aquí, què et sembla? Fantàstic, me sembla molt bé. Això sempre passa que els músics diuen no, jo no en tinc cap, de totes m'agraden i tal. A mi Sopars és la que més m'agrada, de totes les que hem fet amb Koeman, perquè crec que, o sigui, per mi, pel meu gust personal, té tot el que jo volia, diguéssim, en aquell moment. Que és una cançó disco, vale? Electrònica, i que em recorda molt el disco de finals dels 70 i que em recorda sobretot molt a una cançó que a mi m'encanta, que és September, de Earth, Wind and Fire. Do you remember? Sí. És una cançó que a mi em flipa i em posa sempre de bon humor quan la sento. I quan sento Sopars, jo quan vam fer Sopars tampoc pensàvem en aquesta cançó, però té un aire que m'hi recorda. I llavors és com dir, hòstia, ens hi vam acostar, no?, a aquest rotllo tan disco de finals dels 70. Molt guai, Sopars? Bueno, no sé, jo ja he fet la promo de Sopars. Pues això, que us volia apuntar, quants festivals haveu tocat també des del principi i fins ara? Si heu també tocat aquí en Catalunya o fora, bueno, és igual, quants festivals? Bueno, ara que dius això de fora, vam fer una gira a Bèlgica, jo aprofito per ficar faltes. Hòstia, Bèlgica, no? Sí, vam fer una gira a Bèlgica amb els pòquers primers punkis aquells que era allò que us deia de postadolescents i de voler lligar i això. Hosti, ens ho vam passar molt bé. Això no és una festival, però sí que és una cosa notable, no? Sí, sí. I a Madrid també hi hem tocat amb una entrevista que ens van fer, que vam tocar allà en directe i ens ho vam passar millor a les nits de Madrid que durant el concert, però ho vam fer. Escolta, i anant tocant per aquest mons de Déu, teniu alguna anècdota així picant que es pugui dir? Anècdota picant. Anècdota picant. Algo surrealista, que sempre passen coses rares quan toques en directe. Almenys a mi m'ha passat. Què t'ha passat a tu, Oriol? Què vols dir, Emili, tu que ets un home respectable? No. Perquè anècdotes n'hi ha, però... N'hi ha moltes, però la majoria no es poden explicar. Que s'hagi marxat la llum, menys el concert... això sí, ens ha marxat la llum... Que surti un parell de grupis que van amb altres... Ens han tirat sostens, Sí, els he tingut a l'habitació penjats. Calces? No, bueno, no ho sé. Des d'aquí fem una crida, compreses. A mi em van llençar una. Tu vas tirar uns calçotets amb un senglar roc? Sí. Ah, sí, és veritat. Que encara els tenim guardats. Ah, tens tu? Sí, de la bandera de Gran Bretanya. Ja me'ls tornaràs perquè no en trobo més. No, perquè els faig servir jo ara, home. Bueno, a mi ja m'han matit. Saps què passa? Que me'ls van portar a Anglaterra. Me'l vaig comprar a Anglaterra quan vaig anar amb el Jordi Martínez de l'any 2002. I ara hi ha anat gent, jo no he anat més a Anglaterra llavors, gràcies a Déu, però ha anat gent i els demano portar uns calçotets amb la bandera britànica. I no n'hi ha. No se'n fan. Llavors... Saps què va passar? Que teníem un col·lega que portava una tenda de campanya i li van penjar com a bandera. I l'últim dia, quan netejaven, el van escombrar i el van llançar. Ariel, no el tenim. Hòstia, llàstima. Te'n recordes, Emili, o no? Bueno, va, parlem de vosaltres. Què us ha passat, va, perquè tu mons de... Jo recordo un concert que gairebé, quasi que millor no dic el lloc, que vam compartir escenari amb un grup d'allí del territori i me'n recordo que durant el sopar justament vam beure molt de vi d'allà del territori, un vi... Porquinge, no és una Porquinge? Porquinge es deia el grup. Un vi molt bo, però molt fort, i aquesta gent de Porquinge, nosaltres que som uns tios sanots i que no ens hem drogat mai ni totes aquestes coses del rock, queda molt poc rockero, però és així, som gent sana. I la història és que aquells tios portaven porros a Mansalva i vam dir, bueno, va, vinga, farem unes caladetes així com per quedar bé. Emili, això està sortint a la ràdio, sí, ja ho sé, però no passa res, home, que som grans ja. I llavors la història és que vam sortir a l'escenari i no sabia... És a dir, jo no recordo ni haver tocat i recordo que hi havia molt poca gent, també t'ho he de dir, o sigui, era un pavelló d'esports buit amb 4 o 5 persones a baix i jo recordo, no recordo tocar, o sigui, no recordo que vaig tocar i recordo gent de baix insultant-nos de lo malament que ho estaven fent. Això en pòquers? Això en pòquers. I després van tocar els Porquinge, que són aquesta gent que segur que ens estimen molt, i ens van convidar a pujar a fer una cançó. I clar, després, encara anàvem més doblegats després. Llavors la història és que quan vam pujar, jo no sé com va ser, que vaig anar cap a l'amplificador del guitarrista, li vaig començar a tocar totes les rodetes i vam crear vam crear un merder i vam haver de marxar d'aquell poble. I després jo recordo que portava un gorro en tots els concerts, un sombrero molt xulo, i me'l va robar una embarassada. Sí. Això també ho recordo. Vam marxar una mica per potes. Sí. Vam marxar fotent el camp.
inicis són durs, que es diuen, És a dir no? que sí, hem tingut inicis durs, però també molt divertits. Ara estem més centradets. Totalment, home, totalment. I una cosa, abans de pujar la següent cançó que es diu Sopars, com veieu el panorama musical actual? Respecte a quan va començar ara, actualment com ho veieu tot? Jo crec que hi ha moltes... Cap on va tot? Hi ha moltes propostes, cada divendres surten novetats, i això és xulo perquè hi ha per tots els gustos, i el panorama és la tendència aquesta d'autoproduir-se, de que tothom té les eines ara, no?, per fer les coses més ràpidament, més fàcils, i d'arribar a tothom de forma més fàcil. Per tant, ho veig tot molt lliure, molt que tothom d'alguna manera té oportunitats, i per tant és alentador i és interessant, i alhora és una mica estressant perquè no tenim temps d'absorbir tot el que va sortint, no? És molt trepidant. Totalment. Jo ho veig una mica així. A mi em passa això, a mi m'estressa una mica això de... Vols estar una mica al dia, no?, del que va sortint, però és que no pots, és impossible. I més competència, també. Sí, i també és veritat que després has de fer una criba, És a dir, dintre de tot el que surt cada divendres, els divendres que és quan se publica això, hi ha coses més bones i de més qualitat i coses que no tant, i això també és així, també s'ha de dir, però jo crec que en tot cas la resposta és que hem anat a millor, és a dir, totalment, des de fa 20 anys. I la tendència que comentàvem abans de que ara tots són featurings o com es digui en anglès, que són les col·laboracions aquestes, això vulguis que no és que estem col·laborant, no? A vegades és per interès comercial, ho sé, però la idea que els músics col·laborin és interessant, perquè d'aquí surten coses interessants. I ho diu un tio que nosaltres no hem col·laborat en la vida amb ningú. És una cosa... Bueno, amb l'Ariel Reus Mediterrani, ho acabes d'escoltar. Amb l'Ariel Reus Mediterrani, però nosaltres com a Koeman, és a dir, en les nostres cançons mai ha col·laborat ningú. O sigui, no ha vingut un fitxatge o un altre. No, haurem de començar... Ho feu tot vosaltres. Sí, ens haurem de començar a plantejar de dir, vinga, va, anem a... Ariel, ja et trucarem. Molt bé, gràcies, ja teniu el telèfon. Doncs, si us sembla bé, posem la cançó Sopars. De quin any és aquesta cançó? Ara no recordo. Sopars és després de 30, 21 o 22, sí, del 22. Misericòrdia del 22, no? Que sortirà el proper... Sí, tot això estarà inclòs, evidentment, sí. Això que també, que la gent que vulgui comprar els vostres discos, a quin lloc pot comprar la discografia dels Koeman? A quin lloc es pot dirigir? Mira, això no t'ho puc dir, la veritat, perquè encara ho hem de lligar, però n'estic gairebé convençut que les dues germanes que porten actualment la botiga de discos Quick, que les coneixem moltíssim, que hi hem tingut molta relació, hem fet sortejos diguéssim, a les xarxes de Koeman on elles han participat amb el premi, etc. I a més som diguéssim, clients habituals de la botiga, i jo n'estic convençut que Discos Quick els hi direm, no? I l'altra resposta és els concerts. Els concerts no venem. Clar. Però vull dir que si algú diu, hòstia, que no d'això, jo suposo que sí, els hi direm, des d'aquí ja els hi diem ara. Sí, ja ho has anunciat. Ja veig una cua des d'aquí, al balcó ja veig la cua. Sí, que arriba al Viena. Quedarà sense. I això que també és com teniu pàgina web perquè algú pugui veure tot el vostre recorregut i pronto. Sí. Tot això ho vehiculem a través d'Instagram. Exacte. Realment tenim Twitter també, però ens agrada portar-ho tot cap a Instagram i portar una sola xarxa perquè som uns vagos community manager. Llavors és Koeman Pop, com l'entrenador, com el jugador malaguanyat entrenador del Barça, Koeman Pop, perquè Koeman surt el malaguanyat entrenador. Sí. Instagram és el que ens serveix de pàgina web. A Instagram és on surten els bolos, tota la informació, es pot contactar amb nosaltres des d'Instagram. Seria una mica la nostra pàgina web, és el nostre compte d'Instagram. Bueno, doncs pugem la cançó, Sopars. No em trucaràs, no em trucaràs, jo tampoc et trucaré, segur que ara res seria el mateix. Potser millor recordar com érem quan teníem 20 i pocs anys.
Bé, després d'escoltar aquesta cançó dels Koeman, de Sopars, ens acomiadem al programa La cara B del rock d'avui amb una versió acústica de la cançó Tu que hem punxat al principi el darrer single. Doncs moltes gràcies per venir nosaltres. Gràcies a vosaltres, A ens ho hem passat molt bé. Això Gràcies, que també moltes gràcies per vindre per al nostre programa i això que teniu les portes obertes, que podeu vindre sempre que vulgueu. Ara ens tindràs cada setmana aquí. I tant, ens hem passat molt bé, la veritat, Vinga, doncs, acabem la cara del rock d'avui amb els Koeman, amb la cançó Tu. Aquells ulls de color de cafè amb llet i pa torrat i la teva mirada plena de futurs en blanc. L'olor de les maduixes que sé que t'agraden tant i el teu somriure ple de dies clars. Has arribat i tot ho has capgirat. Ara ho ets tot i tot és tan real. Tot és ple de tu. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu al migdia i amb tu em perdo. Tu torno a trobar, tu a la nit i jo t'observo, tu em tens enamorat. Aquella pell tan fina com llençols en un terrat i els teus petons petits que com el sucre es desfan. Has arribat i tot ho has capgirat. Ara ho ets tot i tot és tan real. Tot és ple de tu. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu al migdia i amb tu em perdo. Et torno a trobar, tu a la nit i jo t'observo. Tu em tens enamorat i sé que un dia volaràs i de mi t'adonaràs. Només m'agradarà saber que ets feliç, que tot va bé, però jo sempre et portaré tatuada a la pell. Els teus ulls color tardor seran el mapa del meu cor. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu al migdia i amb tu em perdo, em tens enamorat. Tu al matí quan em desperto, tu al meu costat, tu a la nit i jo t'observo.